vaig elegir aquesta carrera perquè inicialment la meva família tenia una gran conscienciació mediambiental i a diferència d'altres carreres de ciències, aquesta inclou molt bé la seva ètica i la moral amb el camp de treball. I pensant en un futur, m'agradaria dedicar-me a l'educació ambiental per poder transmetre aquests valors. La ciencia ambiental es una ciencia multidisciplinar que integra elementos de las ciencias básicas, naturales y sociales con herramientas tecnológicas para abordar el estudio del medio ambiente y dar solución a los problemas ambientales mediante el control de la contaminación del suelo, agua y aire, la recuperación de espacios degradados, la gestión y la gestión de los recursos naturales. Soc inspectora ambiental en l'Ajuntament de Gandia i des de les meves funcions està el control de les activitats industrials, principalment l'abocament al clavegueram, emissions atmosfèriques i la gestió correcta dels residus tòxics i perillosos i després fiscalitzar i controlar les activitats de cara a altres administracions com poden ser costes en domini públic marítim terrestre o la Confederació Hidrogràfica en Cauces.